M'he quedat molt gratament impressionada i espero que se contagi no només l'entusiasme, sinó aquestes idees i, per tant, que hi hagi el que jo avui en parlaré bastant, que hi hagi una justícia translacional i que no hi hagi el que els britànics i els americans estan anomenant el waste of knowledge, el despilfarrament, el malbaratament de coneixement. Que això en biomedicina ho estan intentant treballar, però en l'administració pública també ho haurien d'aplicar. Dit aquesta admiració, i que com a ciutadana m'agradarà veure-ho això difós en guies d'aplicació, vaig intentar abordar molt breument en dos parts la reflexió sobre consideracions ètiques sobre la innovació a les administracions públiques. Les dues parts que voldria exposar és el què i el per què d'aquestes consideracions ètiques. Per què consideracions ètiques sobre la innovació en el context de l'administració pública? I de seguida, com que la meva especialitat és l'ètica aplicada, com això, com, el què i el per què, ara anem al com, no? Com ho fem? Doncs voldria, en la primera part, el què i el per què, faig una mena d'índex perquè ningú se'n perdi. En el què i en el per què voldria recordar que el com que la nostra societat va desconsiderar bastant, que és la distinció entre ètica i moral, la importància de distingir entre l'ètica personal, la organitzacional, la professional i la cívica, i la importància de superar certa desmoralització que acampa en general en una societat desafectada i també amb un funcionari que s'ha cregut que s'hi diu així perquè no funciona. No? Per tant, hi ha un entorn de desmoralització. I el que volem és animar, reanimar, moralitzar l'administració, però de cos present. És a dir, que no estigui morta, sinó que realment s'impliqui en allò de la innovació. I a més diré que la innovació no només és una qüestió, que ho és, de motivació, d'entusiasme, d'intel·ligències emocionals, jo també voldria subratllar la part ètica de que és un deure i és una responsabilitat. I que hi ha una lògica deòntica que diu si haig de, puc. Però avui en dia hem de també completar-la amb la segona màxima deòntica, de lògica deòntica, lògica dels deures, que diu que si puc, haig de. I últimament els eslògans sobre el Podem i sobre se puede i Podemos i jo puc i nosaltres també és tota una reflexió sobre i l'administració pública s'apunta al yes we can i al nosaltres podem sense la necessària connotació político-ideològica que això pugui implicar. En la segona part entraré en qui millor per a innovar que és qui ho han de fer. Per tant, jo parlaré del cercle hermenèutic. Quan parlo d'ètica aplicada, no és qüestió de que vinguin els experts de les universitats, de les grans empreses multinacionals i ens diguin a nosaltres, des de la trinxera, què hem de fer. Perquè la demografia amb la que treballem, la problemàtica rutinària, ordinària, que no vulgar, sinó de cada dia, no és l'extraordinari cas que treballen és de les escoles de negocis, és l'ordinari cas que treballo jo cada dia. Per tant, això havia de venir necessàriament de la trinxera. Havia de venir de la gent que ho ha de fer, que ho ha d'aplicar. I per tant, és un cercle hermenèutic de tenim principis, tenim assessors, tenim gent que en sap, però ha d'aplicar-se i és de l'aplicació han de dir-li que teories no funcionen corroborant fins quin punt la teoria estava equivocada. I és un cercle hermenèutic no viciós que implica quelcom que tenim també greus problemes, que és la participació de la gent en els projectes. Si tenim una societat desafeccionada, la gent que treballa en l'administració és part d'aquesta societat, per tant, també està desafectada, desmotivada, desmoralitzada. Aquí el tema és com motivem i com generem la participació en aquests projectes d'innovació. En aquest com, per tant, com amb la gent que ho ha de fer. A més, amb justícia translacional. No acabar amb despilfarrament de coneixement que sabem les obsolescències però continuem fent-les. Sabem de les ineficiències però continuem fent-les. Sabem com millorar-les i no hi ha manera de canviar les coses. El tema d'importantíssima noció d'ètica de l'organització, això no és una qüestió només de voluntarisme, no és només una qüestió d'ètica professional, és també una ètica organitzacional. I això significa
superar organitzacions que, sense voler unes vegades, altres vegades per displicència, han acabat sent organitzacions autistes, sense comunicació fora, amb tots els respectes a la malaltia, o, el que és pitjor, mafioses. Però no en el sentit només de corrupció i corruptelas, no, només de que han oblidat quines són les finalitats i quins són els mitjans, i han suplantat els mitjans per les finalitats, només, almenys en aquest sentit. I acabaré en un tema que per mi és molt important, que són, si cal ètica de l'organització, també cal polítiques de reconeixement de les persones que sí que s'han involucrat. Perquè ens queixem de la desimpersonalització del ciutadà, però també ens queixem, els que treballem, jo treballo en una universitat pública, ens queixem també de la desimpersonalització dels propis professionals. No? Per tant, anem a començar a abordar aquest índex que us he presentat. M'agradaria recordar-vos que si estem en una societat que ha posat de moda com l'última novetat en temes d'atenció a les persones, el model centrat en la persona, l'acudit és que és molt fàcil. I en què estàveu centrats abans? Doncs estaven concentrats en processos, malalties, però el model centrat en la persona, què passava? Pues que ens hem caigut en els mitjans, han suplantat a la persona i van caure en el tema de la malaltia o van caure en el seu cas circumstancial i no en la història de vida de les persones. En aquest sentit va bé recordar que l'ètica, quan se tradueix el terme grec a moral romà, pues bueno, els romans tenen un caràcter, tenen un país, un imperi que és jurídic i parla de les conductes. Però els grecs tenen un tarannà més filosòfic i parla dels fonaments. Quan se tradueix la paraula ètica a moral, es perd una cosa molt important. I és que l'ethos, igual que mos mores, que és la mateixa paraula llatina, significa hàbit i costum. Hàbit i costum. Els romans es van quedar amb la conducta, el fes, en fes bondat. Però als grecs li interessava sobretot el caràcter. I això té que veure amb que tu pots obligar a fer, però no pots obligar a voler fer. I quan la gent fa el que toca, però no ho vol fer, això se nota en la qualitat del tracte i en la qualitat d'allò que s'aconsegueix. Doncs bé, l'ethos, l'ètica, cal recordar-ho una i una altra vegada, etimològicament, també com mos mores, significa hàbit i costum. Però fonamentalment significa caràcter. Allò pel qual jo em vull caracteritzar. Els trets pels quals em vull caracteritzar. I resulta que el que caracteritza a l'ésser humà és ser un ésser mamífer, racional, reflexiu, gregari, dependent, social i dependent. No es basta. Quan va sol i creu que es basta per si sol, li va pitjor, se n'en surt malament i molt ineficientment. Com que nosaltres tenim la racionalitat per a adequar-nos contínuament als canvis en el nostre entorn, resulta que l'ètica és una reflexió crítico-racional sobre els hàbits i costums. L'ètica és pensada i la moral és viscuda. Nosaltres ens hem quedat amb les conductes, ens hem quedat en els hàbits i costums, amb les inèrcies, i d'ahir ve la fama de que no funcionem, perquè no hem estat a l'alçada dels temps i estem morts o estem congelats i el fred conserva. Resulta, doncs, que necessitem més ètica que mera moral. Que moral de l'Alcoià també, de tant en tant, de resistència, eh? Però necessitem molta més reflexió crítico-racional sobre com estar-hi al dia, com millor adaptar-nos. Per què? Perquè no som una naturalesa humana estàtica. Som en el temps, som temps. Com deia Ortega, l'ésser humà és història, no té naturalesa. I la història de l'administració pública és una història d'haver de contínuament posar-se a l'alçada dels temps. I els temps d'avui en dia són ràpids, són accelerats, són tecnològics i són de coneixements. I són de xarxes. Per tant, l'administració havia de posar-se a l'alçada des d'un punt de vista ètic també. Resulta, a més, que regenerar-se o morir. L'ètica, la vida, és regenerar-se o morir. L'ètica parla de la vida bona. I la vida bona no és la mera supervivència i el mer està lluitant per a sobreviure. La vida bona és molt més que la mera lluita de supervivència. És la recerca de la justícia i del benestar i de la felicitat. Per tant, és regenerar-se o morir. I en la regeneració està la importància de la innovació. Que, com ha dit la May, no és una innovatitis, que és patologia, no és una qüestió de moda, no és una qüestió de màrqueting, és una qüestió de responsabilitat.
Doncs bé, resulta que per aconseguir una administració viva, és a dir, històrica, a l'alçada dels temps, propera, amable, flexible, ha sortit lo del civil servant, servidors públics, i no per a servir a Dios i a usted. La innovació és una qüestió d'excel·lència professional. I la paraula excel·lència, els americans ho van oblidar, té l'arrel grega areté, regenerar-se ve de Gènesis, i oblidar la història està condenat a repetir-la. Un mètode ètic per antonomàcia és anar a la Gènesi, al saber què i per què van crear-ho, què i per què ho van crear, per què es va fer una administració pública. I resulta que la innovació és un deure d'estar a l'alçada dels temps, però era fonamentalment una responsabilitat d'acceptar l'encàrrec. I acceptar l'encàrrec era que l'ésser humà sol no se n'en surt, no pot tenir una vida bona. Necessitem algú que gestioni l'espai públic i que ajudi a facilitar les tasques de la benestar i de la justícia. Nosaltres tenim una visió de la responsabilitat excessivament jurídica, que no és dolenta, però oblida l'altra dimensió ètica, que és la que jo reivindico. La responsabilitat jurídica és cap al passat i normalment cap al que has fet malament. Mires al passat i és responsable de quelcom que surti malament. Jo vull proposar, de la mà de la innovació, una responsabilitat proactiva que mira al futur. I mira al futur amb dues bandes, que és això on no volem anar i per tant ho anticipo per no anar-hi, i fico mesures preventives i poso polítiques preventives i gestiono el risc, probabilitat de perill, mesura preventiva per evitar-lo, però també vull saber allà on sí vull anar, no només vull una distopia, vull també una utopia. Vull dir allà on vull anar-hi. I on vull anar-hi? Doncs a complir l'encàrrec. La responsabilitat proactiva cap al futur és una responsabilitat que té tres grans dimensions. Evidentment, la més coneguda, que és el retiment públic de comptes. Però el retiment públic de comptes no és dels comptes, dels números, el pressupost, la factura i m'he gastat tots els diners correctament, sinó la mesura de l'impacte. No te van donar uns diners per gastar-te'ls, te vas donar uns diners per a aconseguir unes finalitats. Quina era la causa? Quin era el per què? El rendiment públic de comptes és una dimensió, però els altres dos són el deure de cuidar quelcom fràgil. El deure de cuidar quelcom fràgil. I què és el fràgil? Doncs l'espai públic. L'espai públic és ciutadania havent de confiar contínuament en l'administració. I sabeu que la confiança costa molt de generar-la i es perd també, malauradament, molt ràpidament per causa d'indiscreció. En aquests moments, malauradament, toca fer un veritable esforç per recuperar la confiança, que és el gran capital dels que ens hem descapitalitzat. I la confiança passa pel deure de cuidar, de que la gent sàpiga que necessitem de les administracions i que la gent està en bons caps, en el doble sentit de la paraula, buenos jefes, i en bons caps, bons cervells. I que els serveis tenen cervells. I això significa tornar a regenerar una confiança que la ciutadania no té. De manera que ens toca fer un plus de guanyar-nos a una gent que ja no creu en nosaltres. I per això les lleis de la transparència venen, com ha dit el Byung Chul Han, en un moment en el que precisament no és bo apel·lar tant a la transparència perquè s'apel·la més a la transparència quan hi ha desconfiança. I en aquest moment no sabem, entre els dos extrems, que són dos vicis, de la transparència, exhibicionisme pornogràfic, a el respecte a la intimitat i la confidencialitat de les dades. I en aquest moment no sabem què és de confidència i què és de confiança i què trasllado i què no trasllado, i què és de transparència i què poso i què poso tot, fins i tot que arriba un moment en què un creu que l'estan despullant en públic. Estem en un procés en el que retre comptes és tenir cura i tenir consciència de la vulnerabilitat del que se'ns diposa a nosaltres, i és la justícia de la ciutadania, la igualtat del ciutadà davant de la llei, la igualtat d'accés i la igualtat d'ús de l'administració pública, i també, per tant, qüestions d'igualtat i equitat, i també la qüestió de la felicitat i el benestar, no? De no només ser una qüestió d'equitat, sinó també de fer possible que sigui una organització càlida.
I la responsabilitat té que veure amb deure de cuidar, amb el retiment públic de comptes, però també té que veure amb carregar amb la realitat. Carregar amb la realitat. Accepto l'encàrrec. Per tant, que sigui clar quin és l'encàrrec. Que no quedin clars només els processos, les contrasenyes i quina és la feina que jo he de fer cada dia, sinó, en últim terme, com mesurar l'impacte. Com mesurar l'impacte. La virtut, l'areté, és la paraula grega de l'excel·lència. L'excel·lència no es pot exigir, perquè és relativa a cadascú de nosaltres, als talents que cadascú té, i tothom en té. Però sí que es pot fomentar, promoure i recompensar per l'esforç que va incorporar. Això pel que fa a la responsabilitat. Dic aquest tema de la responsabilitat, la innovació és una qüestió de responsabilitat, és una qüestió de deure. A vegades, i això ho va dir el magnífic Einstein, diu, no tot el que compta, no tot el que es pot comptar compta, ni tot el que compta es pot comptar. I a vegades hem tingut la sensació de que ens hem posat a mesurar coses que no sabíem molt bé per què les mesuraven, i altres coses que no hem mesurat mai que valia la pena mesurar-les. I a mi em sembla que el tema de la innovació és un tema que en la societat del coneixement accelerada, tecnològica, on estem prenent consciència de l'obsolescència, de la duplicitat i de la desafecció i manca de capital, confiança, calia posar-li no només imaginació, que també, calia posar-li sobretot molt cervell als serveis. I la innovació era una de les qüestions més importants a generar des de la trinxera. Per tant, com? Anem a la segona part. Qui ha de posar a prova un pilot, uns exercicis, és qui ha de ser l'expert. De manera que havien de ser els que en saben. I els que en saben són els que estan en el mostrador, els que estan a les finestres, els que estan atenent a la gent. Per tant, havia de ser un coneixement que implicava això, la participació. Però què significa la participació? Prendre part, sentir-se part, ser considerat part i comunicar. I tot això, si falla fora, també falla dintre. La gent funcionària, ens hem considerat ningunejats, som un número, fàcilment substituïble. La participació era un cercle entre dalt i baix. Hem de ser capaços de canviar cultures corporatives del segle XIX. Burocràtico-administratives, allà dalt està Lluís XIV, el rei Sol, que no sabem si està com un llum o il·luminat, però el que està a la base, això no funciona. I a la base vol dir que la base és qui està veient quin és el problema que té la base, és a dir, la vida quotidiana, la rutina. La participació passava, per tant, per implicar les bases, per tant, fer pujar a les bases i fer baixar a les cúpules, amb una democràcia participativa també dintre de les organitzacions. I aquesta és la important qüestió de distingir les quatre ètiques. L'ètica personal, l'ètica cívica, l'ètica professional i l'ètica de l'organització. Breument, dos metàfores. Una orquestra sinfònica i un paraigües. En l'orquestra sinfònica, cadascú toca un instrument magníficament, virtuós, de l'instrument musical, però ens hem de posar d'acord en que hem de fer assajos, en que el repertori se pot quedar obsolet perquè els gustos musicals canvien, perquè cal tocar Wagner a lo millor d'una altra manera, perquè cal un director d'orquestra i, sobretot, no oblidar que l'orquestra no toca per a l'orquestra. Això és autisme. Que l'orquestra no toca per a guanyar diners com a virtuosos de l'instrument. Està molt bé, però aquest és un mitjà. Això seria mafiós. Toquem per al públic que estima la música i confia en que nosaltres farem un bon concert. Metàfora de paraigües. La pantalla que ens protegeix a tots és una pantalla protectora, perquè l'humà és un animal mamífer que no pot viure a la intempèrie. La pantalla protectora de justícia és l'ètica cívica, de justícia i de dignitat. L'eix que sosté la pantalla és l'ètica de l'organització, sense la qual la pantalla no aguanta. I dintre estem els professionals que treballem donant serveis a les persones. Els professionals també tenim una ètica personal, però nosaltres hem de tenir molta clara consciència de que quan atenem a les persones particularment, no ens demanen si es cauen simpàtics o no. L'ètica personal és el de menys aquí, és la quarta de les ètiques. La primera i més important és la cívica,
La segona és la de l'organització, perquè el ciutadà no ve a buscar-te a tu com una persona particular a casa teva, ve buscant una administració i tu li ajudes com a professional a resoldre el seu problema. Això què significa? Que ha d'haver-hi, com després més tard diré, ha d'haver-hi consciència de pertinença a una organització. I aquí hem de fer també un tema de no podem fer que el ciutadà confiï en nosaltres si dintre de casa jo no confio en la casa. I ahí tenim un altre tema a fer. No només la desafecció del ciutadà respecte a l'administració, sinó la desafecció del treballador respecte a la seva pròpia administració. Que moltes vegades no sentim orgull de pertinença. Moltes vegades diem, ui, mare meva, com està la casa, i només parlem d'aires enrarecidos. Parafrasejant a la grandes, no? Parlem de lo malament que està tot, però jo sóc persona de la casa, hauria també de cuidar-me de la casa. Això significa, per tant, prendre consciència de que si conec la casa, sóc qui millor sap per on ventilar-la. Sabem que no volem destruir la casa. Hem de veure què podem fer, que som parets mestres i que som envans. I això significa tenir una certa cura de l'encàrrec que vam rebre. I això significa aplicar-se amb els que en saben i que els que saben s'apliquen a saber-lo traslladar. El waste of knowledge, el despilfarro del coneixement, s'ha estudiat sobretot en l'àmbit de la biomedicina. Però a mi em fa l'efecte que es pot aplicar pràcticament a tots els àmbits. Donem diners públics per a que s'investigui. Resulta que s'investiga i molta de la investigació se queda en papers dels investigadors. En papers vol dir que en papers d'alt impacte. Però no arriba o no arriba a d'arribar, que és al pacient. O sabem de l'obsolescència o ineficiència d'alguns fàrmacs i segueixen sent, estan en la cartera de serveis d'algunes administracions i no arriba en les guies clíniques a millorar aquest coneixement, a millorar la praxi. I això és un despilfarro. I això és, per tant, una manca de transparència i una manca de rendiment de comptes. Doncs em sembla que aquí, en els programes pilots que hem vist d'innovació, hi ha novetats que són, hem vist ineficiències, hem vist obsolescències, hem vist duplicitat, però també hem vist molt bones pràctiques. També hem vist molt bones idees. Doncs és un deure traslladar per justícia translacional aquest coneixement a la trinxera i no només de Girona, sinó també de totes les àrees del país on puguem fer un bé. A més, això implica que hi ha gent que ha deixat temps privat de la seva vida personal, que ha donat a l'administració moments per recerca i no ha pogut deixar de fer res. Quan ara resulta que hem de recercar per millorar el servei, també hem de jerarquitzar, prioritzar, perquè el temps segueix en 24 hores i 8 a la feina. Resulta que haurem de fer-nos la pregunta de si hem d'innovar, si hem de fer coses noves, dos preguntes essencials. Què deixarem de fer i què deixarem per fer? En el deixarem de fer és que estan les inèrcies. Jo no vull deixar de fer el que ja és molt còmode perquè m'ho sé, m'ho controlo. I què deixarem per fer és, això avui no ho puc, però faig un programa de cap aquí hem d'anar-hi. Per tant, hi ha una certa dinàmica que atenta contra la inèrcia i contra la congelació d'imatge en el que en l'era digital sembla ser que algunes vegades les administracions s'han quedat. Per tant, caldrà redistribuir encàrrecs, on la recerca en l'administració no la farà gent que està fora de l'administració, també l'ha de fer gent que està dintre de l'administració perquè són qui millor la pot fer i aplicar. Això implica tenir molt clara la delegació responsable. La delegació responsable, com a mínim, diré quatre idees. No se deleguen marrons, si no ho vas per tu, no ho vulguis per ningú. Primer cal saber, si no sap, no ho pot fer. Després cal que ho vulgui fer i després, com deien també abans, cal que els hi deixin. Però cal també que hi hagi una ètica de l'organització en què confia en la seva gent i la gent confia en l'administració. Per tant, en el triangle, que no pot ser de les Bermudes, on la gent i els avions es perden, en el triangle ha d'haver-hi clar un ethos corporatiu, una ètica de l'organització, el pa de paller que sustenta la pantalla protectora on estem professionals i ciutadans. Està el qui som, ethos corporatiu, de l'administració. Què diem que som? Transparència, publicitat i essencial. Què diuen els ciutadans de nosaltres que som? Hi ha de ser una cosa harmònica i coordinada. Ni el triangle de les Bermudes ni el misteri de la Santíssima Trinitat, sinó que ha de ser una cosa bastant bé harmonitzada.
I això significa que nosaltres som dignes de confiança de la ciutadania, també som dignes de confiança dels companys, dignes de confiança dels CAPs. Conclusió. Caldrà de tant en tant fer-nos tres preguntes a tres bandes. Tres preguntes que són idèntiques, però l'interlocutor va canviant per saber quant d'innovació estic disposat a fer en el meu hàbitat de treball quotidià. Les preguntes se les podem fer a l'usuari, al ciutadà. Les preguntes les podem fer als equips, companys, i les preguntes les podem fer als CAPs. Són les tres preguntes, però aniran canviant l'interlocutor. Què esperes de mi, ciutadà, o equip, o CAP? I jo estic d'acord que ho esperis, perquè ho sé fer, perquè ho vull fer, perquè em deixes fer-ho. Què esperes de mi? La qualitat del servei té que veure amb les expectatives, per això les preguntes. Què esperes de mi? I jo no estic d'acord que ho esperis, perquè no ho sé fer, perquè si no em treus feina no podré fer a més. Perquè ara no és un bon moment per fer-ho. I la més interessant per a la innovació, el que estaria disposada la persona a donar-te perquè confia en tu, en que li reconeixeràs l'aportació. Què no esperes de mi? I a mi m'agradaria que esperessis. I aquí és on la gent està disposada a demostrar i a mostrar què s'implica i què s'involucra. En últim terme, calen per tant també no només una ètica de l'organització, calen lleialtat a la missió ciutadana, cal consciència de pertinença i cal confiança de tots amb tots perquè la transparència sigui d'una societat de confiança i no precisament fruit d'una desconfiança. Aquestes polítiques de reconeixement passen per treballar la qüestió de l'accés i d'igualtat d'accés i igualtat d'ús, que col·lectius no venen i no venen mai. Els que venen és perquè ho necessiten i els que no venen, com el mercat capitalista, diem que no ho necessiten. A lo millor és que som nosaltres incapaços de detectar una necessitat i no som capaços d'arribar-hi a gent que ho hauria de fer. Per tant, detectar llacunes, detectar serveis que no acaben d'arribar a un tipus de població i trobar també gent que hi ha una inequitat. Qui més coneix el sistema, més beneficis en treu. I això ho sabeu vosaltres perfectament, els que treballeu en salut, els que treballeu en educació, els que treballeu en serveis socials. Però a més, caldrà recompensar l'excel·lència. Perquè no es pot exigir, però sí que es pot promoure. Aquí s'ha promogut i cal recompensar-la. Quan no tenim diners, no cal ser tan estúpids de confundir valor i precio. Cal reconèixer els esforços amb promoció, cal reconèixer els esforços amb, senzillament, gratitud personal en el dia a dia. No ho fan la majoria de les persones per la gratitud, però necessitem recolzament i necessitem reconeixement de la feina feta. Aquí s'ha parlat molt de garantir una qualitat del servei gràcies a la innovació. Una administració que vulgui treballar per la qualitat i, per tant, per la innovació, haurà de, primer de tot, donar estabilitat al ciutadà que ve i no dir-li «Uf, té vostè un problema». Jo que vostè no li compensa la paperassa que ha de fer. Estabilitza, digue'l, ha vingut al lloc adequat i anem a ajudar-lo. Dos, crea-li capacitats. Dona-li coneixements, dona-li recursos, facilita-li. I tercera, genera vincles. Perquè la professió a la defensiva ha vingut a quedar-se. I quan tot ho resolem a cops de professió a la defensiva, que no ens denunciïn, no tenim precisament una societat que té ganes d'innovar, que té ganes de servir, sinó que tenim una societat que està a la que salta. I en comptes d'atenció de qualitat, tenim tensió en l'ambient. Hem parlat fonamentalment, i acabo, de recursos morals. Entusiasme, confiança, lleialtat, consciència de pertinença, orgull de pertinença. I amb els recursos morals, contràriament del que passa amb els recursos econòmics i amb els recursos ecològics, que quan més en gastes amb aquests darrers, menys se'n queden, amb els recursos morals, quan més invertim, més tenim. Si ens creiem la cosa pública, la res pública, si ens creiem allò públic, hem de fer consciència a nosaltres primers i després per osmosi, perquè el cost delata a la gent que vingui a veure'ns, de que no és cosa nostra, mafiosa, sinó casa nostra, que és casa de tots. Moltes gràcies. Sí.